Aquest dispositiu funciona com una pantalla convencional que, a més a més, disposa d'un ratolí directe que s'activa en tocar la pantalla. La pantalla s'ha de connectar a la sortida de vídeo de l'ordinador i a l'entrada del ratolí. Disposa de drivers per Windows. Els ajustaments per defecte garanteixen el bon funcionament, tot i que és convenient realitzar el calibratge inicial. Des del controlador podem activar la finestra del botó dret i configurar altres propietats, com el mode de fer clic o les alertes sonores. També es poden configurar algunes característiques amb els botons de control per activar altres opcions. S'aconsella per l'ús d'activitats causa-efecte, tot i que realitza totes les funcions d'un ratolí estàndard. També es pot emprar a la iniciació a la informàtica de tot tipus de persones, ja que el fet de tocar directament afavoreix l'aprenentatge.